La diputada de Turisme i vicepresidenta del Patronat de Turisme de la Diputació, Pilar Moncho, ha fet un balanç altament positiu de la presència i acció de València Turisme en la Fira Internacional Fitur 2017, celebrada del 18 al 22 de gener en Madrid. Per a Moncho, València Turisme ha iniciat la via adequada per a tornar al turisme de les comarques la seva importància clau per a la revitalització del teixit econòmic i empresarial en tot el territori valencià. La diputada explica que això queda reflectit amb la presència i acollida de productes turístics en col·laboració amb la resta d'administracions i també empreses valencianes. En total parlem de 7 nous projectes turístics creats entre patronat i ajuntaments, com els de València, Gandia, Llíria, Sagunt o Tavernes de la Valldigna, així com l'Agència Valenciana de Turisme, Mercavalència, el Consorci de la Marina de València, l'IVAM, la Conselleria de Cultura i empreses de les diferents comarques. València Turisme ha participat en la present edició de Fitur acompanyada dels següents municipis, com coexpositors amb estand propi Cullera, Gandia, Oliva, Sagunt i Canet d'en Berenguer. Les poblacions amb espai compartint en l'estand i presència pròpia, el Puig de Santa Maria, Puçol, la Valldigna, Xeraco i Sueca. A més, Algemesí, Alzira, Xàtiva, Llora, Vétera, Llíria, Riba-roja de Túria, la Mancomunitat de la Vall d'Albaida, Ontinyent, Requena, Utiel, Paterna i Manises. Segons ha explicat la vicepresidenta del Patronat, en esta edició s'ha presentat una proposta de treball diferent a altres convocatòries, encara que sempre mantenint la promoció del territori i, per tant, del destí València en conjunt. Però, a més, s'ha apostat per la promoció d'empreses relacionades amb els productes de les nostres comarques, que són aquelles que comercialitzen. Moncho també ha destacat que el Patronat ha iniciat el curs turístic complint amb les màximes d'austeritat i optimització de recursos públics.